Iniciem aquest Growth Talks titulat Human Skills en l'era de la IA, el nou avantatge competitiu directiu. Abans de començar, però, us faré 5 cèntims de què és el Growth. El Growth és una iniciativa de l'Escola de Postgrau de la Universitat de Vic que connecta la universitat i l'empresa a través de formacions universitàries de qualitat, però en formats àgils, accessibles i alineats amb les necessitats actuals de les empreses. Dins del paraigües del Growth hi ha diferents formats, 2 de presencials i 2 en línia. Pel que fa als formats presencials, per una banda hi ha el Growth, que és l'acte per excel·lència de la marca. És una jornada anual on es tracta un tema d'actualitat i sensible per al teixit empresarial i on el networking està a l'ordre del dia. Per l'altra banda, el Growth Mornings, que és una ponència matinal enfocada i més tàctica, acompanyada d'esmorzar i de networking. I seguim pel que fa als formats en línia, hi ha el Growth Podcast, on l'objectiu és conèixer la part més humana de l'èxit empresarial a través d'entrevistes conduïdes pel Jordi de Planell. I finalment, les Growth Talks, que és on ens trobem avui. Les Growth Talks són sessions obertes a tothom, en línia, amb professionals convidats, on es parla d'un tema d'actualitat en el món empresarial. En el cas d'avui parlarem sobre les habilitats més humanes en una era on la IA és a l'ordre del dia. Recordar que els continguts de la xerrada d'avui és un tastet dels continguts del programa formatiu de l'Executive MBA de la Universitat de Vic. Una formació dirigida als càrrecs amb la inquietud d'evolucionar dins del seu lideratge o bé d'iniciar projectes ambiciosos. Si aquest és el vostre cas, explicar-vos que al final d'aquesta sessió us proporcionarem un codi de descompte per començar el procés d'admissió a l'Executive MBA. També recordar-vos que podeu fer preguntes pel xat de preguntes i respostes i que jo mateixa les transmetré al final de l'exposició de la ponent. Bé, i sense més dilació us presento la convidada d'avui, l'Elisenda Terrats. L'Elisenda és doctora en Administració i Direcció d'Empreses per la UPC i llicenciada en Pedagogia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Té un màster en Direcció de Recursos Humans per la EAE i un postgrau en Gestió de Recursos Humans i Relacions Industrials per la IDEC-UPF. També ha estat degana de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic i actualment és professora i investigadora en temes de lideratge, recursos humans i benestar en les organitzacions. Ha publicat més de 25 articles científics en revistes indexades i ha liderat més de 15 projectes competitius. També coordina la unitat d'emprenedoria de la UBIC. Benvinguda, Elisenda. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Gràcies a vosaltres per convidar-me. És un plaer. Igualment. Doncs, si voleu, podem començar amb el tema que tenim a damunt de la taula. Un tema molt important que probablement ens preocupa, i ho dic en plural, perquè és una situació a la que hem de fer front en aquests propers anys i de manera adequada. Quina importància rebran les soft skills en aquest moment que la IA està transformant el món del treball? Quina importància té el talent humà? Com l'hem de gestionar? Per tant, espero que en aquest webinar us pugui donar resposta o, si més no, plantejar-vos alguns dubtes que haureu de analitzar la vostra organització. Bàsicament, aquest webinar l'he preparat mitjançant documents actuals, com pot ser obtinguts de fonts que ens orienten com serà el futur del món del treball, com pot ser l'informe Gallup, l'informe del World Economic Forum o l'informe de Deloitte. Qualsevol d'aquests informes veureu que apareixen en la part inferior de les imatges de cada diapositiva que us comparteixi. Per tant, si algú de vosaltres llavors té interès en saber més, podeu consultar aquests informes que són gratuïts i us els podeu descarregar.
M'agradaria començar fent referència a una cita que és, en aquest cas, de John Clifton, que és el CEO de Gallup, i que d'alguna manera ens ve a dir que aquest moment en el que estem, la IA avança de manera molt accelerada, però també ens hem de qüestionar que realment tenim les organitzacions preparades des del punt de vista humà, des del punt de vista de desenvolupar el talent, perquè d'alguna manera la IA es centra en la part més tecnològica, però al costat d'aquesta part tecnològica hi ha sempre el costat humà de les organitzacions. Per tant, d'alguna manera és el que ens interessa remarcar i donar-vos pistes en la sessió d'avui, en aquest webinar. D'alguna manera, per exemple, com el que ens diu el World Economic Forum, amb el seu informe de Future of Jobs, el 2025, ens diu que les macrotendències, d'alguna manera, que transformaran les organitzacions en aquests propers anys, estic parlant de 2025 a 2030, ens adverteixen d'alguna manera que a les nostres organitzacions hi ha un aspecte fonamental, que seria tot el tema de la IA, que podríem dir que és el motor principal de transformació. Com podeu veure, està ubicat en el primer lloc i en aquest cas impacta de manera com molt marcada. Però sí que m'agrada fer-vos esment que aquesta informació, aquest informe, està obtingut d'entrevistes amb més de 1.000 empresaris, amb més de 1.000 directius, que d'alguna manera el solen repetir cada any i ens orienten sobre cap on van les tendències. Fixeu-vos que la més important és el canvi tecnològic, l'ampliació a l'accés digital de les organitzacions. Però també n'hi ha d'altres que estan seguint i que també hi hem de prestar atenció. Li segueix l'augment del cost de vida i la inflació, però també un altre aspecte que preocupa els directius és l'orientació, la inversió cap a la reducció d'emissions de carboni. I, com no, també en el moment en el que estem, aquest moment tan complex, també donar l'adequada importància a qüestions laborals i socials. Per tant, d'alguna manera podríem dir que la part de transformació digital serà molt important, però que no veiem el futur només a través d'aquesta lent, sinó que veiem el futur a través de diferents lents. Si ens centrem a la següent diapositiva, el que veurem aquí és, si fem un zoom en la part de tendències tecnològiques, sí que veiem que la intel·ligència artificial d'alguna manera impacta, és el que impactarà més com a tendència tecnològica, que és el que esperen aquests directius, que transformin els seus negocis d'aquí al 2030, però li segueix, per exemple, amb un percentatge inferior el que seria tot el sistema de robots i sistemes autònoms, entre d'altres, o generació d'energia. Però sí que veiem que la IA està aquí i que d'alguna manera ha vingut per quedar-se i que ja és una realitat, que no és una possibilitat futura, sinó que ja la tenim aquí. Per tant, d'alguna manera hem d'anar analitzant què és el que hem de fer com a organitzacions per sortir amb èxit d'aquesta situació que d'alguna manera pot ser nova i pot canviar molts aspectes de la nostra organització. Ara m'agradaria mostrar-vos un esquema. Ai, perdoneu, perquè se m'ha anat... Ai, espera't, que em sembla que m'ha deixat de compartir. Perdoneu, aviam si us puc tornar a agafar la presentació. Em venen a ajudar, perquè no sé què ha passat. Clàudia? Que puguin seguir la presentació sense problemes amb les... Perfecte. Perfecte. Doncs tiro endavant. Gràcies, Gràcies per l'ajuda. I disculpeu, perquè no sé si he tocat alguna cosa. És el que té, ja ho veieu, la IA, que hem d'estar tots preparats per les situacions noves que ens venen. Aquí us he volgut compartir, que m'ha semblat com molt interessant, revisant aquests informes recents, que ens explica aquesta imatge que veieu ara,
que prové d'un informe, en aquest cas de Deloitte, que ens marca que d'alguna manera els cicles de creixement empresarial i laboral d'alguna manera tenen com una forma de S. Vèiem fins ara com en la part inferior d'aquest gràfic que veieu, les S eren com molt allargades. Què passa? Quin impacte té la IA? Doncs d'alguna manera el que fa és que comprimeix aquestes S's i, per tant, el que fa és que d'alguna manera ens trobarem havent de fer front a molts canvis de manera com molt més accelerada, d'acord? Perquè està com comprimida. Hi ha un ascens gradual, una ràpida acceleració i un estancament, però això es va repetint en diferents situacions i, per tant, d'alguna manera, per part de les organitzacions, necessiten com fer front amb més urgència a aquest salt a la següent corba, d'acord? I, per tant, les organitzacions es sentiran com més pressionades a reinventar-se per saltar cap a la següent corba. I, per tant, els aprenentatges que hauran de fer d'una corba a una altra, com que s'escurcen els temps, doncs hauran de ser com més intensius. I, clar, com no, fixeu-vos que la importància que pot tenir aquest canvi de corba impacta directament amb el nostre talent, en els treballadors de la nostra organització, que d'alguna manera han d'estar preparats per poder fer front a aquests canvis, perquè d'alguna manera serà la clau. I, per tant, d'alguna manera aquelles planificacions, que no dic en cap cas que la planificació no sigui important, el que em refereixo és que les planificacions molt a llarg termini ens trobarem que com que seran, haurem de planificar, ens haurem d'adaptar molt ràpid, d'acord? Aquest és una mica el tema important que ens ve a comentar el que seria Deloitte a través d'aquesta imatge. Ens diu que l'adaptabilitat serà clau en aquest nou moment i, per tant, haurem de tenir en compte en les nostres organitzacions. Què més? Us vaig enviant com molts inputs perquè us vull que tingueu tota la informació dels aspectes que a mi d'alguna manera m'han impactat més i que crec que poden ser interessants per al final fer aquesta reflexió de la importància de les soft skills. Fixeu-vos, un altre aspecte molt, molt interessant és que aquesta diapositiva del World Economic Forum ens mostra què passarà en els llocs de treball. Fixeu-vos, veiem a mà esquerra el moment actual en el qual ens diu que gairebé la meitat de les tasques entorn d'un 47%, són realitzades principalment per les persones. Però què passarà d'aquí al 2030? Fixeu-vos que estem parlant de molt pocs anys. Segons aquests informes, ens adverteixen que es reduiran aquestes tasques, passant del 47% al 33%. Però què passarà? Fixem-nos amb les que tenim a nivell superior en el moment d'ara. Tenim que un 30% d'alguna manera són tasques que estan combinades entre les màquines i les persones, d'acord? I que d'alguna manera la IA aquí hi té una gran importància. Doncs passarà del 30% al 33%. Però mirem-nos la part superior de totes les que són desenvolupades només per la tecnologia, que passaran del 22% al 34%. Per tant, d'alguna manera, fixeu-vos com l'automatització de determinades tasques serà una realitat. I, per tant, això ens generarà uns aspectes clau que ens hem de plantejar com a organització. Un altre aspecte a comentar, que crec que és interessant a tenir en compte, és veure de quina manera en els propers 5 anys quin canvi en l'ocupació global hi haurà. Fixeu-vos, en aquesta imatge podem veure els llocs de treball que es destruiran, que seria com amb aquest color més lila, i els llocs de treball que es crearan, que seria a l'altra banda, a mà dreta, amb aquest color més verd. Fixeu-vos que es crearan un 14% de llocs de treball, que representen uns 170 milions, però alhora se n'eliminaran uns 8 milions. Per tant, fixeu-vos que hi haurà una rotació estructural del mercat de treball del 22%. Però sí que és veritat que, en positiu, podem veure que hi ha un augment net de l'ocupació que representa uns 78 milions de llocs de treball a nivell global. Fixeu-vos que hi ha molts canvis i podríem dir que aquests canvis d'alguna manera són en molt poc temps. I què passa? Quin impacte poden tenir tots aquests canvis en el treballador? Fixeu-vos, és molt important, doncs, analitzar, per exemple, podem veure a través de l'informe de Gallup, que una mica el que fa és
prendre la temperatura a com està la força laboral del nostre entorn, a nivell internacional, global, més a nivell espanyol, l'informe és molt ampli, però sí que veiem que si analitzéssim la sensació de millora dels treballadors, la percepció que ells tenen de si estan millorant, doncs estem veient que d'alguna manera tenen una petita millora respecte a l'any anterior, a l'any 2025. Però alhora, fixeu-vos que el gràfic que us poso més a mà dreta és la percepció que tenen ells de com el futur laboral pot impactar o pot suposar que ells perdin la feina o pot impactar en la reducció, que la seva feina es vegi d'alguna manera alterada, canviada, i això els hi preocupa. Fixeu-vos, veiem que això té un creixement en empreses en general, en aquest cas, d'un 18, però quan les empreses són o han implementat processos d'IA, incrementa aquesta sensació fins a un 23. Per tant, d'alguna manera hem de tenir en compte aquesta part humana a les organitzacions. Més coses. Com veieu, doncs, el treballador té una certa preocupació. I un dels primers aspectes que ha fet el treballador és apuntar-se en formació d'intel·ligència artificial. I, per tant, aquí el que veiem és com s'han incrementat les matriculacions en formació d'IA generativa, especialment entre l'any 2022 i l'any 2024. I, com veiem, creix de manera molt marcada. Però aquí també és molt interessant veure com, per exemple, en funció de qui s'apunta, és a dir, o bé s'apunta la persona individual perquè vol estar capacitada, formada per aquestes necessitats que venen, com podria ser, aquí veiem, bàsicament aquest anàlisi s'ha fet amb matrícules, diguem, d'Estats Units i d'Índia de manera prioritària. I aquí veiem que als Estats Units, bàsicament, els usuaris que s'han inscrit eren més individuals i els de l'Índia era a nivell més d'organització, més corporatiu. D'acord? I ambos, Estats Units i l'Índia, lideren el nombre de matriculacions. I fixeu-vos però que aquí hi ha un aspecte interessant. En funció de qui lidera aquesta formació, l'interès en l'aprenentatge canvia. En aquest cas, per exemple, veiem que els usuaris individuals el que van a buscar en aquest tipus de formació és com desenvolupar millors prompts, temes de fiabilitat i temes d'ètica. Mentre que quan aquesta formació està liderada per les organitzacions, bàsicament la seva preocupació va cap a un impacte més immediat en la producció. Per tant, no podem pensar en la IA sense veure la lent del nostre treballador. I aquí sí que voldria compartir-vos el recent informe del 2026 que sempre ens adverteix com se sent el treballador. I aquí sempre, la veritat és que el vaig seguint cada any i sempre és un aspecte que penso que preocupa. Fixeu-vos, si mirem a mà esquerra, ens diu que el compromís de l'empleat, l'engagement de l'empleat, aquell treballador que se sent amb engagement només és del 20%. D'acord? Mentre un 64% no es considera que estigui o que no tingui compromís. I un 16% que està activament, com d'alguna manera, en procés de descompromís cap a la nostra organització. Home, jo considero que aquest aspecte realment és preocupant per les organitzacions, perquè alhora tota aquesta falta de compromís, aquesta baixada de compromís, costa molts diners a l'economia mundial, d'acord? Aproximadament 10 milions de dòlars en pèrdua de productivitat, entorn al 9% del PIB. Per tant, és un aspecte a prestar-hi atenció. També, si ens preguntem sobre com perceben els treballadors en l'entorn de treball la seva vida laboral, l'avaluació de la seva vida laboral, l'avaluació del seu benestar. I aquí veiem que un 34% sí que considera que està prosperant, però fixeu-vos que un 56% considera d'alguna manera que està lluitant i un 9% que està patint. Si ens preguntéssim quines són les emocions que aquests treballadors han tingut el dia anterior,
fixeu-vos, un 40% han patit estrès, un 23% tristesa, un 22% ràbia i un 22% solitud. I l'últim aspecte que també ens podria preocupar, que si formem part, si estem liderant, si som directius d'una organització, és que un 52% d'aquests encastats considera que és un bon moment per buscar i trobar una nova feina. O sigui que la rotació pot incrementar per la sensació que ells tenen. D'acord? Per tant, és un aspecte a tenir molt en compte. Però fixeu-vos que això són números globals. Ens podríem fixar o posar la lent de dir, escolta, això passa amb tots els nivells de l'organització? I aquí podem fer alguna reflexió interessant. Si us fixeu en aquesta diapositiva també de l'informe de Gallup, aquí el que veiem és que ens ho distingeix segons si són líders, managers o si són persones individuals. El més interessant és que fixeu-vos, a nivell de compromís, els líders i els managers estan per sobre dels altres nivells de l'organització i alhora també són els que consideren que estan prosperant més. D'acord? Però alhora, si mirem l'altra part de la moneda, malgrat tenen més compromís i estan prosperant més, fixeu-vos les emocions. Pateixen més estrès, pateixen més ràbia, pateixen més tristesa i pateixen més solitud. Per tant, d'alguna manera, és un aspecte que hi hem de prestar atenció per tenir el talent preparat i per fer front a aquestes dificultats. En aquest moment, jo dic, aquest moment bani amb el que estem, en aquest moment que és brittle, anxious, non-lineal i incomprehensible, que d'alguna manera el que ens dibuixa és que tot és molt fràgil, d'acord? I que com a organització l'entrada de la IA doncs incrementa aquestes sensacions. I per tant no podem oblidar que si volem que les coses vagin bé, veure aquesta part més humana. Sens dubte, la IA transformarà el nostre entorn i això generarà que hi hagi un conjunt de professions amb un creixement més ràpid. Bàsicament, aquí no veureu tota la informació, només us vull mostrar algunes idees. La informació que podeu veure us la deixo anotada. Tota ella està extreta directament d'aquests informes que veieu en la part inferior segons la referència. Però sí que veiem quines seran les 15 professions amb un creixement més ràpid. Doncs aquelles que tindran a veure amb rols tecnològics i de dades, amb temes de ciberseguretat i relacionats molts també amb el tema de la transició verda i que per tant estan en línia amb aquelles grans macrotendències que hem vist anteriorment i que per tant reconfiguren les necessitats de talent de les nostres organitzacions. Alhora també que ens trobarem que la IA també impactarà en canvis i farà que hi hagin professions que disminueixin el seu interès i que algunes inclús puguin desaparèixer. I en aquest cas estem parlant de tasques que tenen una gran part administrativa o parts de feina que hi pot haver una part administrativa o de registre més manual que seran absorbides pels algoritmes i tot el procés de digitalització. Si us interessa aquesta informació, encara us en poso una de més petita, que és més difícil de veure, però jo crec que la part que ens interessa la veurem. No veurem exactament les professions, però està dintre l'informe i si teniu interès que pugueu entrar i anar-ho a mirar. Veiem que hi ha com dues parts. Tenim la part de més a l'esquerra, que veieu que hi ha com unes línies de color, un color blau clar, i que al final algunes d'elles acaben com amb una mena de diamant. Això ens diu que si la barra està cap a la dreta de color blau, vol dir que es generaran llocs de treball. D'acord? I quins seran aquests llocs de treball? Especialistes en Big Data, enginyers de fintech, especialistes en IA i machine learning i desenvolupadors de programari i aplicacions. Però a la segona columna veiem que les línies van a mà esquerra i que tenen com un color lila. I quan tornem a veure aquest diamant que marca com més a l'esquerra, vol dir que més destrucció hi haurà d'aquests llocs de treball i que, per tant, com ja hem anunciat d'alguna manera, tindran a veure amb aquelles tasques més
administratives, més repetitives, que d'alguna manera la IA pot suplir i, per tant, impacten en llocs de treball com és temes de correus, temes de caixers d'entitats molt bàsics, o temes d'entrada de dades, d'acord? En general, caixers o taquillers comercials, perquè podem tenir la IA, no? Que ho faci molt bé. I aquí també vinculo el que serien les 15 macrotendències que hem vist a l'inici, les grans macrotendències, i com impactarà en la creació o destrucció de llocs de treball. I ara ja estem una mica acostumats amb això que us deia dels diamants, o a la dreta o a l'esquerra. Aquí, en aquest cas, veiem que si la línia és blava, és més gran i el diamant està cap a la dreta, vol dir que en aquell gran bloc hi haurà una creació de lloc de treball. I, per tant, totes les professions que tenen a veure amb el tema digital es crearà molts llocs de treball. Però també fixeu-vos que hi ha una part molt gran de línia de color lila a mà esquerra. Això vol dir que també se'n destruiran simultàniament. És a dir, que avançarà molt, però alhora també el que farem és automatitzar molts processos, d'acord? I per tant serà com una situació que es generarà de manera continuada molta necessitat de noves skills, de noves habilitats per part dels nostres treballadors. Us comento bàsicament les dues primeres. Veiem que la primera seria tot el tema digital i la segona té a veure que es crearan molts llocs de treball que tenen a veure amb el que seria l'envelliment de la població, d'acord? Entre d'altres. Llavors podríeu entrar i revisar. Per tant, fixeu-vos que d'alguna manera tot aquest entorn en el qual ens mourem en aquests propers anys, en el qual la IA és el motor principal, què suposarà? Doncs que d'alguna manera totes les habilitats que tenen els nostres treballadors entre el 2025 i el 2030 ens trobarem amb la necessitat d'haver d'actualitzar els seus coneixements, de transformar, d'adaptar o pot ser que algunes habilitats inclús puguin quedar obsoletes de cara al 2030. I, per tant, què genera això per les organitzacions? Doncs una necessitat d'actualització continuada, de reskilling, upskilling, de reciclatge, d'aprendre noves habilitats i, per tant, la formació serà un aspecte fonamental en les nostres organitzacions i en el nostre talent humà. Per què? Tant per formar-los per coneixement tècnic i operatiu, però també en temes d'habilitats i soft skills, que és una mica l'objecte d'avui, perquè si no, aquest treballador quedarà obsolet. Anem baixant, anem aterrant tot aquest tema i el primer que veiem és quines són les top skills considerades més importants entre el 2025 i el 2030. I m'he permès el luxe de posar-vos marcades en blau aquelles que podrien ser més del nostre àmbit, de les soft skills. Sens dubte veiem en primer lloc totes les que tenen a veure amb la IA, d'acord? I que, per tant, aquí el que veiem és que realment tindran molta importància i creixeran en l'interès per part de les organitzacions, d'acord? Molt ràpidament, més que qualsevol altra competència. Però alhora, fixeu-vos que totes aquestes que teniu marcades en blau, m'acosto a la pantalla perquè si no quasi és tan petit que quasi tampoc no ho veig, però fixeu-vos que tenim de caràcter de soft skills, de caràcter més humà, pensament creatiu, tenim resiliència, tenim flexibilitat, tenim agilitat, tenim la formació al llarg de la vida, el lideratge i l'impacte i la influència social, però també en tenim d'altres, com pot ser l'empatia, tot el que seria l'escolta activa o, d'alguna manera, el gestionar persones. Aquestes top skills estan amb la línia de que són importants de fomentar-les en les nostres organitzacions com a estratègia clau pels propers anys. Per tant, d'alguna manera, tot i que la IA impacta a nivell molt tecnològic, no ens oblidem de la part humana, perquè les competències socioemocionals, cognitives i de lideratge continuaran sent absolutament essencials. Per què? Perquè la vostra organització pugui generar valor. Aquí us he posat una petita mostra perquè puguem veure
I m'ha agradat el concepte de veure com aquestes habilitats, aquí us n'he posat la de resiliència, flexibilitat, agilitat, perquè, és clar, en aquest canvi de compressió de la S que ens hem d'adaptar de manera tan ràpida, aquí podem veure de quina manera impacta aquestes competències, aquestes soft skills, en diferents sectors d'empreses, d'acord? I, per tant, això és molt interessant, perquè veiem, per exemple, el primer quadradet, doncs que veiem que en sectors molt diferents, com pot ser agricultura, silvicultura i pesca, té molta importància la resiliència, flexibilitat i agilitat en un 83% dels casos. O en les empreses de telecomunicacions, o en les empreses de serveis de la informació i de la tecnologia. Per tant, d'alguna manera, fixeu-vos que cada una d'elles, o per exemple, si anem en qualsevol d'aquestes caixetes, podem veure com tots els sectors estan representats o tots aquests informes ens alerten de la importància de prestar atenció i formar en aquestes habilitats, perquè independentment del sector amb el que estigueu, seran claus en aquest futur, d'alguna manera, empès per la IA. De totes maneres, és important analitzar d'alguna manera les coses en detall, no? I aquí, en aquest cas, us he posat aquesta imatge que ens explica d'alguna manera totes aquestes competències, quines seran fàcilment, quines podrà assumir la IA, d'alguna manera, de manera més fàcil. Quines podran ser substituïdes per aquesta intel·ligència artificial més generativa. I, per tant, aquí veiem doncs, que en aquest cas, les que són d'aquest color com més, com us diria, com aquest verd marró, aproximadament, veiem que com més estan a la dreta, més llarga és aquesta barra i més verd fosc té, o aquest marronet, doncs, d'alguna manera vol dir que allò més fàcilment és automatitzable per la IA, d'acord? Per tant, d'alguna manera, fixeu-vos que també podem veure la part positiva, que la gran majoria de les habilitats, el 69%, tenen una capacitat baixa o molt baixa de ser suplertes per la IA. D'acord? Per tant, i especialment, quines podem veure? Les que tenen aquesta fletxeta en blau, que tornen a ser les que són de soft skills i les que són, podríem dir, entre cometes, les habilitats més immunes a la IA. I com més blau fosc tenen, vol dir doncs, que més dificultat té la IA per suplir-les. I què hi veiem aquí? Doncs fixeu-vos, des de gestió del talent, des de pensament analític, des de l'empatia, l'escolta activa, la resiliència, la flexibilitat, el coaching, aquestes, de moment, no poden ser suplertes per la IA. D'acord? Per tant, aquí també veiem l'importància en les línies que podem o que hem de treballar com a organitzacions. Un altre aspecte que em sembla que és interessant de remarcar, obtingut d'aquests informes, seria quins són els principals obstacles que els directius preveuen que tindran en aquesta transformació futura en els propers 5 anys, en els propers quasi 4. D'acord? I aquí veiem que, bàsicament, les principals barreres no són de caràcter ni tecnològic ni financer, sinó que són profundament humanes. La primera, molt important, i que probablement ja veieu en el vostre dia a dia, que és la manca d'habilitats en el mercat laboral, és a dir, el trobar les persones amb la formació i les capacitats adequades per fer front als canvis i que la vostra organització necessita. D'acord? Per tant, d'alguna manera, aquí també veiem que tenim la necessitat de formar contínuament en l'organització. Aquesta és una de les primeres dificultats, el trobar aquest talent. D'acord? Per tant, estarem competint les organitzacions per aconseguir poder contractar aquell talent que serà més just. I si no, l'haurem de desenvolupar en la nostra organització. El segon aspecte, que també ho veuen com un obstacle, seria tot el que té a veure amb la cultura organitzativa. I quin? I la resistència al canvi. Fixeu-vos, amb la compressió de la S, ens trobem que el canvi és constant i les persones habitualment ens costa fer front als canvis, i més si són aquests accelerats, doncs ens crea unes resistències al canvi. Per tant, ens haurem d'alinear
alinear la nostra organització, facilitar que aquests canvis siguin fàcils i també treballar d'alguna manera per facilitar que la nostra organització estigui oberta en aquest canvi i ajudar el treballador a moure's amb una certa habilitat en aquest nou entorn. D'acord? També hi haurien altres aspectes, com pot ser les regulacions que poden tenir determinades organitzacions obsoletes o més inflexibles, doncs també és un aspecte que els hi preocupa, no?, en general. Però el més important seria aquesta manca de talent. I si no el tenim perquè no el trobem, potser el que ens trobarem és que l'haurem de formar. Torno a recollir l'informe de Deloitte, fent un zoom, quasi com qui diu, en aquell moment del canvi de la corba d'un moment a un altre. I aquí, fixeu-vos que ens diu un aspecte molt, molt interessant. Gallup que ens diu que no totes les organitzacions aconseguiran el mateix resultat simplement pel fet d'adoptar la tecnologia. D'acord? No aquelles que siguin més tecnològiques vol dir que ja tenen la batalla guanyada. Dic, no tinc la persona preparada, però tindré més tecnologia. Això no ens garanteix l'èxit, d'acord? Perquè s'ha de prioritzar, segons aquest informe, el factor humà. Per què? Perquè serà la clau per aconseguir saltar més ràpidament a la següent corba, d'acord? I poder-hi saltar amb confiança, amb haver après i que ens prepari per al següent creixement que hem de fer. Perquè les organitzacions, d'alguna manera, que només se centrin en la tecnologia, acord, aquest informe ens diu que tenen 1,6 més probabilitats de no complir les expectatives de retorn d'inversió de la IA. D'acord? Per tant, fixeu-vos com d'alguna manera ens orienta a la necessitat de no només invertir en tecnologia, sinó invertir en el talent de les nostres organitzacions, en les persones. I per tant ens trobem en aquesta paradoxa que en diem de l'automatització. A mesura que la IA s'accelera, doncs nosaltres haurem de fer canvis a la nostra organització. I, per tant, d'alguna manera, de quina manera hem d'entendre el treballador en aquest nou entorn? Fixeu-vos que ens trobarem en una situació que hi haurà substitució de determinades tasques. Quines tasques seran substituïdes? També ens ho hem de mirar en positiu. Totes aquelles que tenen aquella càrrega tan repetitiva, totes aquelles tasques tan administratives i rutinàries que en realitat no li porten tampoc molt valor a la persona, de processament de dades, de generació de respostes molt estructurades, la IA respon molt bé i supera quasi la capacitat del treballador en aquestes tasques. Per tant, què hem de fer? Hem de moure el treballador, hem d'augmentar-li el seu valor. I per què? Doncs perquè els necessitem, aquests treballadors, però els necessitem perquè treballin de manera conjunta amb la IA i que ells es puguin centrar en coses que la IA no ens podrà fer, com és la resolució de problemes més complexes o formular preguntes concretes. Que important en aquest moment de la IA que tinguem treballadors que s'estiguin qüestionant de manera contínua aspectes de la nostra organització, però sens dubte també molt important mirar tots aquests conceptes des del punt de vista de l'ètica i com impacta aquesta nova situació en la presa de decisions. I, sens dubte, també hem de poder acompanyar aquests professionals com a equips perquè puguin esdevenir equips d'alt rendiment amb una adequada empatia i acompanyament i desenvolupament, no? Per tant, d'alguna manera la IA és molt bona per generar respostes, però les soft skills d'alguna manera són claus, no? Les soft skills que nosaltres podem desenvolupar en els nostres treballadors són la clau per generar aquestes preguntes i aplicar i obtenir la millor posició en aquest sentit. Què més? Fixeu-vos, ens podríem preguntar també quins són els factors que realment impulsen els treballadors a fer un ús freqüent de la intel·ligència artificial, perquè potser molts de vosaltres ja veieu que ja esteu molt alineats amb que la IA hi ha de ser
i l'hem de poder treballar. Però anem a veure, per exemple, perquè hi hagi una adopció real, quins són els temes crítics, no?, que hem de tenir en compte. El primer, molt important, fixeu-vos que és la tecnologia de la IA. És molt important que s'integri bé amb els sistemes i processos existents. D'acord? Per tant, ja podem començar a analitzar els llocs de treball que tenim i quines parts poden ser suplertes, potser, per la IA, perquè li aportaran, trauran aquella tasca més repetitiva i alhora que aquella persona pugui desenvolupar o la pugui preparar per tasques més augmentades, no?, del seu lloc de treball. Però, fixeu-vos, un segon tema molt important és que quan hi ha un impacte directe del cap, del líder, en aquesta adopció de la IA, l'impacte positiu perquè l'adoptin els treballadors passa del 46 al 79. Per tant, és un altre segon aspecte fonamental. D'acord? Per tant, el primer, identificar els processos, i el segon, tenir els líders, que per si recordeu, una de les diapositives que hem vist anteriorment, una de les imatges, era que també són els que tenen més engagement per l'organització. Per tant, els hem de tenir molt en compte. I un tercer aspecte a tenir en compte, ja amb un impacte una mica més menor, però també important, seria que, d'alguna manera, el treballador necessita que l'organització li doni suport per experimentar amb la tecnologia i amb les eines de la IA. Aquí ja aprenem experimentant i, per tant, l'organització m'ha de donar aquell entorn adequat per provar. D'acord? I finalment, un últim aspecte, amb una mica més reduït de l'anterior, ja seria que l'organització haurà d'acabar generant unes pautes, unes polítiques, unes guies clares de com poden utilitzar la IA de manera segura. Per tant, d'alguna manera, considerant tots aquests aspectes i des del punt de vista de les persones, doncs, ens adverteix de la necessitat de fer aquests canvis. Per tant, podríem veure, ja ens podem, a mesura que anem col·locant totes les peces, ja veiem que d'alguna manera la formació en el futur hi ha de ser i n'hi ha de ser més, no? I aquesta formació, d'alguna manera, pot ser d'upskilling, és a dir, de perfeccionament, és a dir, en el lloc de treball mateix que aquella persona desenvoluparà, però que hi haurà alguns canvis, doncs aquesta formació l'haurà de fer per adaptar, per aprendre noves coses del seu treball futur. Però alhora, què ens trobarem també? Ens trobarem a les organitzacions que hi haurà llocs de treball que seran suplerts per la IA i que, per tant, això voldrà dir que aquelles persones que tenim, que porten molts anys a l'organització, els haurem de reassignar o traslladar a un nou lloc de treball. Sigui com sigui, sí que veiem que, d'acord a aquests informes, que 59 de cada 100 treballadors necessitaran formar-se abans del 2030 per fer front a aquestes transformacions laborals. I entre aquestes ens trobem que de perfeccionament hauran de ser un 19% dels treballadors i de reciclatge, perdoneu, el de reciclatge seria un 19% i de perfeccionament un 29%. D'acord? Per tant, fixeu-vos que la formació estarà en el dia a dia i acaba sent una política clau per poder acompanyar amb eficàcia a tot aquest procés de canvi. I per anar acabant, ja estem quasi al final, més o menys, per ajustar-nos al temps i poder donar pas també, si voleu compartir o fer alguna pregunta. Quines serien les pràctiques empresarials per incrementar la disponibilitat de talent que aquests informes ens marquen? Fixeu-vos, hi ha un primer, que és molt curiós, que té a veure amb la salut i el benestar com a màxima prioritat. Hem vist a través de l'informe de Gallup que realment tenim l'engagement, el compromís dels treballadors molt baix i que, per tant, la salut i el benestar acabarà sent una prioritat per totes les organitzacions. Però fixeu-vos que en aquest darrer informe del 2025 resulta que està assenyalada pel 64% dels casos. D'acord? Però el més interessant és que ara en aquest darrer informe ocupa la primera posició. Però resulta que el 2023 ocupava la 9a posició, la salut i el benestar com a màxima prioritat. D'acord? Per tant, d'alguna manera veiem la importància que pot tenir l'acompanyament. Per què? Doncs perquè els treballadors en aquest entorn BANI ho viuen de manera amb molta ansietat, una mica perduts, i que per tant també hem de tenir aquesta possibilitat de, a través de coaching, formació contínua, poder-los acompanyar en aquest canvi per tenir èxit.
I un altre aspecte que també es destaca com a més importants, aquí tindríem el suport al desenvolupament i a la promoció interna. Un 63% dels directius considera clau proporcionar oportunitats efectives de reciclatge i perfeccionament, el que dèiem del reskilling i de l'upskilling, d'acord? Per tant, fixeu-vos que sí o sí ho hem de fer, d'acord? Perquè tenim aquesta necessitat. Perquè si no trobem a fora el treballador amb les necessitats que volem, doncs l'haurem de formar, d'acord? I aquí tots també tenim molta feina, Jo com a professora d'universitat també em qüestiono exactament què és el que els meus alumnes han d'aprendre. Per què? Perquè quan arribin a les organitzacions estiguin preparats per fer front a les necessitats d'aquest entorn futur en el qual la formació és al llarg de la vida. Això ja fa molts anys que es diu, però encara a vegades oblidem, no?, la importància que pot tenir. I una altra de les polítiques que també es destaca és que els directius diuen que en un 62% han de donar suport a millorar els processos de progressió a dintre l'organització, o sigui, carreres professionals, per promoure aquest talent que teniu a casa, aquest talent que pot funcionar i que d'alguna manera és crear-li l'entorn adequat perquè pugui d'alguna manera treure el millor. D'acord? Per tant, veiem per on van les línies, veiem que d'alguna manera hem d'estar preparats, no?, per aquest futur que ja és un present, i si haguéssim d'alguna manera de sintetitzar, que hem parlat de moltes coses, us he donat moltíssima informació, però podríem donar-nos compte que en aquesta era de la intel·ligència artificial el gran avantatge competitiu no vindrà només donat per la tecnologia, sinó per la forma en la qual desenvolupem el nostre talent, en la forma en la qual desenvolupem aquestes soft skills, perquè aquest mercat de treball d'alguna manera es reconfigurarà en els propers anys de manera molt profunda i això farà que les competències humanes adquireixin moltíssima importància per acompanyar amb èxit aquest canvi, per poder saltar fàcilment a la següent corba i, per tant, combinar tecnologia, benestar, aprenentatge continuat i lideratge seran les claus de l'èxit. I, per tant, en aquest futur, les soft skills no estan un complement, com quasi com qui diu, una infraestructura essencial, imprescindible, que necessitarem perquè funcioni o que la nostra organització pugui arribar amb èxit i viure en aquest nou entorn en el que ens trobarem. I, bàsicament, més o menys, ajustant amb els 45 minuts que teníem, ara donarem pas, sapigueu que teniu un xat en el qual podreu enviar les vostres preguntes, comentaris, el que vosaltres voleu per tal que pugueu tenir també un espai per compartir. Mentre, en aquest cas, la Caral ens donarà algunes informacions més. Sí, moltes gràcies, Elisenda. Abans de les preguntes, però, si algú té la inquietud per saber més sobre l'EMBA, perquè al final, com hem comentat a l'inici, està dins del marc, aquestes growth dins del marc de l'Executive MBA que fem aquí a la Universitat de Vic, aquest màster és per tu si tens ganes d'amplificar les teves capacitats directives i convertir-te en un líder de l'impacte. Vols aprendre a aprofitar el canvi constant per créixer com a persona i contribuir a fer possibles organitzacions responsables i en contínua innovació. I bé, per saber més, si em passeu l'altra diapositiva, si us plau, per saber més sobre aquest programa, el primer pas és consultar la web del programa, on podeu veure el catàleg amb el pla d'estudis, l'equip docent i tota la informació més transcendental o més important. I després, si voleu rebre més informació, també podeu sol·licitar una entrevista amb l'equip assessor d'aquí de la universitat, del qual en formo part, on durant uns 20 minuts parlarem sobre el vostre perfil professional i acadèmic per conèixer-vos millor i crear un grup classe més competent i dinàmic possible. D'acord? També recordar-vos, com dèiem a l'inici de la sessió, que demà rebreu per correu
tota la informació que s'ha tractat avui, que us ha explicat l'Elisenda, i també tindreu, com també explicàvem a l'inici, tindreu actiu el codi DEMBA 0426 per aconseguir un descompte d'un 5% addicional disponible fins al 15 de maig. Recordar-vos que a part d'aquest 5% hi ha certes bonificacions per perfil, d'aquí aquesta entrevista que us comentava al principi. I bé, com us deia l'Elisenda, a la part superior teniu la zona de preguntes i respostes, que us animem a plantejar els dubtes o les inquietuds que us hagi sortit arrel del que us ha explicat l'Elisenda, d'acord? De moment, aquí tenim la primera. Comencem, doncs. Ens diuen, hi ha molta informació, hi ha moltes línies. Quin és el primer pas que caldria fer, Elisenda? Ai, hi ha molts passos, a fer, però si en n'hagués de dir un, el primer que diria és identifiqueu a la vostra organització, comenceu per identificar quins seran els principals canvis en els diferents llocs de treball. Feu una anàlisi, no, d'alguna manera, en començar a veure de quina manera la IA impactarà en aquests llocs de treball. Jo crec que seria un dels primers passos. Per exemple, si jo hagués d'anar a fer consultoria en una organització, és el primer que analitzaria. Amb quin objectiu? Doncs per començar a treballar, perquè una vegada jo tingui identificada aquesta informació com a punt de partida quasi punt zero, llavors ja prepararé aquest treballador, ja aniré reconfigurant com serà la meva organització, de quina manera anirà canviant en el futur. Per tant, jo us recomanaria potser començar per aquesta línia. D'acord. De moment no tenim més qüestions. Esperarem un moment a veure si hi ha algú que s'animi a plantejar qualsevol dubte que li hagi sorgit i si no, doncs conclourem aquest webinar per avui. Us animem a les 27 persones que esteu aquí veient-nos en directe que els dubtes que tingueu o si voleu fer qualsevol aportació, us animem a fer-la. Jo aprofito mentre si estan, Sí, i tant, estan i tant. pensant, estan, no? Segurament, ara teniu la sensació de dir, ai, el que ens ve a sobre, no? Perquè hi ha hagut molta informació. Bàsicament, jo crec que el que heu de fer és reflexionar d'alguna manera sobre aquest futur que estem veient, que en breu serà un present, no? I analitzar aquesta informació des del punt de vista de la vostra organització. I anireu veient d'alguna manera dormir-hi, no? Dormir-hi, pensar-hi i dir, bueno, un cop ja ho tenim paït, doncs endavant, perquè hem de pujar aquest tren. No tenim l'opció B, d'alguna manera. Doncs I bé. pensar-ho en positiu, també. Sempre en positiu, només faltaria, des del benestar de l'organització, que és una part positiva i crec que la IA impacta de manera molt positiva perquè pot treure aquelles feines que potser no agraden tant, no treuen el millor del nostre treballador, no? Per què? Perquè pugui fer coses millors, es pugui sentir més compromès. Potser d'aquí 5 anys, quan analitzem l'informe de Gallup sobre l'estat de la força de treball, potser ens donarem compte que això ha canviat i potser tindrà a veure gràcies a aquest impacte que ha tingut la IA. Doncs bé, crec que estan reflexionant, Elisenda, crec que els has deixat molt impactats i bé, de moment jo crec que és moment, no hi ha més preguntes, no hi ha ningú que vulgui intervenir. Per tant, concluïm amb aquest webinar, amb aquest Growth Talk, d'acord, que es titula Human Skills en l'era de la IA, el nou avantatge competitiu directiu. Ja l'Elisenda us ha donat consells, us ha donat punts on reflexionar i us donem les gràcies a tots per haver-nos acompanyat aquesta tarda i a reveure fins al proper Growth Talks.